segnalare l'avanzo. Come vedete, qui ho utilizzato un altro tipo di premi. Sono premi tipo gioco. Ora vi spiegherò la ode di vino. Specialmente questa ode mi interessava molto conseguirla. Acabé la part teòrica parlant de les idees, depèn de la situació i és transitòria. Tot i això, hi ha un perfil de persones que són vulnerables a patir aquesta ansietat. Les respostes de l'ansietat amb els exàmens són comuns amb l'ansietat, l'ansietat amb els exàmens, i aquestes tipus de respostes de patir aquesta ansietat. Són persones que tenen... a més, hi ha uns elements afavoridors, com poden ser la falta de preparació de l'examen per uns mals hàbits d'estudi, per estudiar els moments abans de l'examen, tot i que hi ha molts... Detectar quin alumnat pateix aquesta ansietat que és fora de les dificultats tant cognitives com de voluntat. D'utilitzar, i a sobre és molt útil perquè passes de tenir moltes idees separades a tenir una de sola, que les inclou totes. L'organització jeràrquica, també com diu el seu nom, consisteix en ordenar les diferents idees. Fer activitat perquè augmenta el reg sanguini i, per tant, hi ha més circulació al cervell i pots memoritzar amb més facilitat. I llavors una dieta amb petites quantitats de zinc i liti que es poden prendre amb suplements o amb altres aliments com els fruits secs. Perquè són útils aquests dos elements? La teoria del desús, perquè les reforçarien. Una altra cosa de treballar. Per tant, aconseguim població activa i el 25%. Bueno, on podem veure les taxes, podem veure que la taxa de creixement natural és la comarca de les que van arribar, a diferència del 2009 i el 2010. Trobem la comarca dividida en 19 municipis, el 59 és tota la població que viu a la zona. En l'estructura de la població hi tenim la piràmide de la població de l'Urgell. Més de la meitat de les despeses són els salaris dels jugadors i de l'equip tècnic. L'equip tècnic podem trobar que les despeses que tenim són les despeses d'explotació. Aquí podríem trobar des de les amortitzacions de l'immobilitzat fins a canviar la gespa del camp. Després tenim les amortitzacions. Les amortitzacions són inferiors i el patrimoni és molt superior, 300 milions d'euros superiors al del Barça. És a dir, el que ha guanyat o ha perdut el Barça realment. Durant aquests anys, en tots els anys, exceptuant el 2009-2010, el resultat d'explotació va ser positiu. Podem observar que no correspon. S'ha adaptat Videojoc a les múltiples consoles que tenim avui en dia. Tant les d'octava generació com les de setena són d'empreses diferents i és una acció d'enginyeria. També es fan remixes de... O sigui, si una empresa paga uns diners per una consola fixa, té que pagar el doble per fer-ho amb una consola portàtil. Després tenim el disseny de la portada... I hem de separar aquest nombre en dos, posant, si per exemple 5x4 20, 2 i 0, 5x6 30, 3 i 0. I el que ens queda aquí és el nombre però separat amb xifres. És a dir, si vinguéssim aquí, el 5 serien les unitats i aquí hem de sumar el nombre de forma diagonal amb les divisions que hem fet. Quedaria 5 més 4, 9, i aquestes serien les desenes del nombre. I així es fa amb tota la columna i ens queda el número al resultat d'aquesta multiplicació. Les persones volien facilitar els càlculs, ja que veien que es perdia molt de temps en aquest aspecte, però hi havia un gran inconvenient, que la tecnologia en aquell temps estava molt poc avançada. Personatges que van aportar la seva màquina i cadascun va anar evolucionant la màquina fins a la calculadora, constava de dos parts, la part de dalt que era per anotar resultats intermitjos. La impressora, i aquesta els dona, com per exemple, la temperatura que han d'estar al llit i el hotend, o el suso, i els moviments que han de fer els motors per la part. Després, la palestra, però com està desconnectada, no en surt. La temperatura del llit és de 55 graus i la de l'extruder és de 200 perquè fos servir pelea. Si fos un altre material hauria d'estar a una altra temperatura. Aleshores, per imprimir una peça el que hem de fer és afegir l'objecte que volem imprimir. La palestra, però com està desconnectada, no en surt. La temperatura del llit és de 55 graus i la de l'extruder és de 200 perquè fos servir pelea. Si fos un altre material hauria d'estar a una altra temperatura.
Aleshores, per imprimir una peça, el que hem de fer és afegir l'objecte que volem imprimir. Aquest codi formaria i aquí a la pestanya de Zikov ens sortirien les informacions de la peça. Una mica més a sota del Zikov podem trobar... Una mica més a sota podeu veure aquí els diferents eixos de la impressora i aquí ens permetria moure la impressora cap a diferents bandes. Però aquí hi ha una peça que està mal, la Zikov està malament. Pot mesurar tant sigui directament a la font o a una certa distància. I com més distància hi ha entre si, és a dir, com més longitud té el cicle, més greu sonarà els ambients, per exemple. En una conversa tindríem uns 35 decibels. Un aire condicionat podria ser uns 40 i els 20 mil·lensos. I això ho podem dividir en tres tipus. Els tons greus, que van des dels 20. Els components d'un altaveu, el cor, que estaria aquí, el diafragma, que seria la membrana d'aquí, una bobina, que estaria aquí i oscil·laria així, i l'imant, que envoltaria la bobina, de forma circular. Després hi ha la suspensió. En la pràctica parlaré de l'equinoteràpia, el coaching assistit al cavall i la lleteua, de l'assaig físic de la persona i també de l'estat emocional. Dintre l'equinoteràpia podem parlar de l'hipoteràpia, l'equitació terapèutica i l'equitació per a persones discapacitades. La paràlisi cerebral, la tàxica o l'esclerosi múltiple. Dintre de l'hipoteràpia podem distingir la hipoteràpia passiva i la hipoteràpia activa. En l'activa s'hi afegeixen exercicis neuromusculars. Aquestes teràpies han d'estar sota control mèdic i l'actitud del cavall és molt important. En el moviment tridimensional trobem treball per arribar a la perfecció o molts cops per arribar a un ideal de seqüeles més evidents de la moda. En molts casos, moltes persones han d'haver obtenir més materials de moda o per manera de comprar. I la moda està per servir a nosaltres, no perquè ens esclavitzi, per tant la persona. Normalment, la moda i la televisió afecten de distintes maneres a la personalitat de l'individu, sobretot si és adolescent, ja que les idees no es tenen tan clares com les d'un adult. Segons el que la música que s'escolta, la roba que es porta, fins i tot les idees que es tenen. Per què els adolescents se senten tan atrets per la moda? Per què busquen maneres tan extravagants d'actuar i de vestir? Això no és una qüestió d'avui en dia, ja que una de les principals característiques de tots els adolescents és canviar l'estil de vida, formes de vestir, formes d'actuar...